hipergrup folclòric infantil Les Camaraes de Vinaròs. Agraïm a tots aquests grups que els hem convidat que hagin acceptat la nostra invitació i que avui es puguen acompanyar en aquest acte. Per aquesta edició us mostrarem una rica i variada mostra cultural del folclore que ens envolta, que forma part de la cultura, de la història i d'una manera d'entendre la festa d'un poble. L'ordre de ball que hem establit serà l'ordre alfabètic pel nom del poble, així que en primer lloc ballarà el grup La Dansa de Canelo Roig. Després serà el grup de danses L'Ermita de Sant Joan de Moró i a continuació serà el grup folclòric infantil Les Camaraes de Vinaròs. I per acabar serà el grup infantil i el juvenil de les Coves, que ens mostrarà les nostres danses i el ball parrodat al voltant dels músics. Així que sense més preàmbuls donarem pas al primer grup d'aquesta vesprada que ens acompanyi. Ell és el grup La Dansa de Canelo Roig, que es presenta així. El grup La Dansa de Canelo Roig es va formar oficialment l'any 2017. Encara que porten ballant La Dansa de Canet, l'únic ball que interpreten de manera interrompuda des de l'any 93, cada dia 15 d'agost a la plaça Nova dins de les seues festes majors. El grup participa ballant a la inauguració de la Fira de l'Oli i Canetapa, que es realitza a Canet al mes de juny i a les trobades comarcals de danses. Com ells us han dit, avui ballaran La Dansa de Canet. Un fort aplaudiment per a ells. Thank you.